Bé, estem a la Fanecada que va finalitzar el partit al Canal 2, Camarles 3 i ens acompanya Francesc Melic, capità del Camarles. Felicitats, Francesc. Molt bé, moltes gràcies. Com ha anat el partit? La veritat és que heu tingut molta eficàcia, no? Vull dir, davant del gol avui, ha sigut aquells dies, dius, xuto i entra, entra relativament fàcil. Sí, a veure, era un partit complicat contra un rival de la mateixa, la mateixa posició a la, a la, a la classificació, i a veure, hem començat una mica el primer quart d'hora just, però hem anat agafant ritme i hem acabat la, acaba tot, la acaba primera part en el primer gol que hem fet i 0-2 mos ha anat bé per, a, per afrontar bé la segona part. La segona part, com molts de partits, hem, hem rebut un gol al primer minut uf, i a partir d'aquí doncs, comença la, la pressió perquè no t'empatiguen i bueno, han pogut fer en seguida lo a 3, que això ha sigut importantíssim i a partir d'aquí hem controlat una mica fins que ha arribat lo 2 a 3, que ja ha tornat mos ha tornat a posar aquesta pressió, però bueno, pogut traure els tres punts que són importantíssims. Escoltam, una qüestió, jo he vist un Camarres lluitador, treballador vull dir, en totes les línies, en intensitat, un bon porter, eh, el camp treballador, etc etc. però al final tant el que anava com a parles perquè el partit està sent molt bé hi ha un que jo, no ha no de parlar normalment però avui pot ser que el parlem perquè ha fet un recital de, de groc i no precisament pel, color col del Cavallis, no, de la nostra sobrecomissió sinó no, l'àrbit en les targetes al final ho heu fet acabar a tots no? a un equip i a l'altre Sí, bueno, el tema dels àrbits és una mica, una mica així complicat. Jo tampoc no voldria dir si ho ha fet bé, si no ho ha fet bé, no parlo bé ni quan perds ni quan, ni, ni quan guanyes. A veure, pues, suposo que fa el que vol i espero que tot el que fa és perquè ho sent ell i, i, i si no pita alguna cosa és perquè, pues, o perquè no ho veu o, o pel que sigui. Crec que s'equivoca pues, per a uns i que s'equivoca per als altres. Eh, I per acabar ja, escolteu, esta temporada es, està sent una mica complicada, no? perquè allí pots quedar el 12, el 13, inclús en els temes de perdal, el, el Catllà, que em sembla que heu fitxat també un jugador, Uri, no? que ve del Catllà, i que, que el, sembla que avui no s'ha presentat al partit, el Catllà ja, l'aposta ha perdut 0-1 en la Vilaseca, vull dir que pot anar bé, vull, que pots quedar el 10 o el 12 i, i baixar. Eh, este victòria d'avui és important, però tot i això, Déu-n'hi-do, la feina que queda per davant, no? el Camarles i l'Alcanar, eh? Sí, sí, aquesta temporada serà bastant, bastant complicada perquè tinc entès que em baixaran 6, 7, inclús 8 en un cas i, i no és una, una, una classificació que haguen tres 3 equips en 2 punts, en 3 punts eh, crec que serà peleada fins a l'últim partit i bueno, eh, cada partit aquí ja és una final i hem de patir al final i ja està allà, estic a pelear fins a l'última última jornada. Objectiu mantenir la categoria. Sí, sí, a l'objectiu és mantenir la categoria i aconseguir el més aviat possible els 48-50 punts o, perquè aquesta temporada la salvació es tira una mica cara. Doncs molt bé, felicitats per la victòria i a dutxar-te, que gràcies per atendre que també t'ho fa falta. Molt bé, vinga, adeu. Un plaer. Vé, continuem la amb la fanecada. Ens acompanya Darío. Darío, bona tarda. Bona tarda. Autor del el... El primer gol del Canà no? Eh. Del que es donava una mica d'esperança. Passa que... Ha durat poc, no? Ha vingut el gol després de cop, però igual hem sigut, hem sigut treballant i hem intentat muntar una miqueta més. I bueno, va, sort també. Però el que hi ha, és futbol, no? Darío, com, com has vist el partit des de dins? Perquè sembla... Els dos equips han treballat. El Camarra ha tingut molta eficàcia de cara a gol, no? Les vegades que ha arribat a marcar gol, inclús un parell de parades de Blas, molt importants, però... Després no, no hi ha hagut molta diferència. Trobes que el resultat és just? Uf, home, just inamovible, no sé. inamovible, segur. No, però just, jo trobo que nosaltres ens hem deixat una miqueta més. Hem tingut ocasions, també han pegat dos, una o dues vegades al pal. Les tingut de corne. Penaltis que no ens han pitat, i això bueno, ja no és cosa nostra, tampoc. Faltes condicionals que haguessin pogut expulsions, tampoc. Uf, jo trobo que el resultat ha canviat molt. Depèn del tipus d'arbitratge, també. Però bueno. És un tema important, perdó, el tema de l'arbitratge, sobretot. Hi ha hagut un moment en què eh, has començat l'àrbit un recital de targetes grogues, sense més ni menys, les que eren no les traïa, les que no eren per no res les traïa. al final arriba un punt que desconcentra els dos equips i quasi ha estat a punt d'allò de, no de muntar-se, però sí d'incitar, no?, quasi a la, al, al joc més contundent o, o massa contundent, no? És que entre els equips normalment s'acaba, si se si pega empatada i s'acaba, però si l'àrbit damunt li dona canya als equips, treu targetes que no són, les que no són al camp tots se discutiran, després serien tots amics, però el tema dels arbitratges també és una mica... Tampoc no us pot dir res, perquè molt de tu parles i també i no sé què, però dau, saps? Però Sí, a, mi, és una data curiosa, una data curiosa que en un moment determinat eh, com a capità, va a parlar l'àrbit, estic segur, ja mirarem a l'acte el que però estic segur que no l'ha insultat, perquè si l'insulta li va de tarjeta roja, i li treu una tarjeta clar. Si sí, el capità no pot anar a preguntar a l'àrbit o a fer algun comentari educadament, i coneixem tots a Ivan i s'ho hauria anat, Déu-n'hi-do, no? És es que això, si no es pot parlar amb l'àrbit, almenys el, el capità, els altres jugadors, si vols treure la targeta pot, però el capità, sense anar parlant bé, pot anar. Si no dissenyar el capità tampoc, i això trobo que és una mica de massa protagonisme que volen tindre també. Però això, això no es pot fer res tampoc. Si amb de un jutut total, que t'expulsen i et un menys, també s'ha de mirar per l'equip. I mira, és el que ens toca. En no obstant això, el, joc del Canal la setmana passada guanyàvem a Torreforta, un partit important perquè van anar també al Golaveraix, que aquí avui perdem el Golaveraix, a banda de perdre el partit perdem el Golaveraix també en el Camarles. Eh, com estan els ànims ara, tu que has estat dins el vestidor? Com, vos ho veu? Veu la possibilitat de, de recuperar-nos, de tornar... Perquè semblava que la setmana passada que havíem enxufat novament, no? Sí, portàvem un temps una miqueta baixos, però també és normal. Però ara estem bastant millor d'ànims, som una altra vegada, som una pinya, que havíem una miqueta separats, però estem tots junts, anem tots a una. I, bueno, la setmana s'esperava guanyar, és veritat. anem fotuts ja cada, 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 però bueno, és el que ens toca. La setmana que esta setmana, treballar i partit a partit intentar guanyar-los. Sí. És lo que toca. Ah, tenim 15, tenim 15 dies per davant per intentar pegar la volta en aquesta circumstància. Hem d'anar a guanyar a fora, no? el que no hem perdut a casa, per dir-ho d'alguna forma. Darío, animar-te a seguir treballant com ho fas cada partit, donant-ho tot dins el camp, i sobretot eh, adorar pels colors de l'Alcanar, que en aquest cas que és un club que es mereix estar a la segona catalana. No? sí, és, és un orgull estar aquí, i més dels companys que n'hi ha, que anem tots a una, som tots amics, i aquí passa el que passa, estem tots junts, fins que s'acaba. Després ja es veurà, però de moment anem tots a ja una, intentar guanyar tots els partits que poguéssim, intentar quedar-nos a mitjan taula, almenys, i intentar treballar i seguir treballant fins que acabéssim. Doncs ja veu, aquestes són les paraules de un golejador de l'equip que anareu avui, que per, desgràcia no ens serveix a guanyar el partit, però sí que en tot cas serveix per animar-lo a seguir treballant. I a tots els que ens esteu veient, des de ens esteu veient, sapigueu que la gent de la Transmira del Canà, els jugadors del Club de Deportiu del Canà, treballem per fer-vos arribar al món del futbol, totes aquelles particularitats, circumstàncies i coses que es produeixen, però sobretot l'afició, la diversió i l'espectacle del món del futbol. Josep Bort, des de la Fanecada del Canà per al món.